El nou punt de l'ordre del dia és interpel·lació al govern sobre justícia democràtica i estat autoritari de dret, presentada pel grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Per exposar-la té la paraula el senyor Benet Salellas. Com sempre, els demano que surtin de pressa i en silenci, sisplau, perquè hem de continuar. Començo, presidenta. Jo tiro mires. Sí, gràcies, presidenta, i gràcies als que us heu quedat. L'últim punt de l'ordre del dia. Volia començar la interpel·lació deixant clar que aquelles persones que durant anys hem trepitjat els tribunals de justícia sabem que en la base del nostre sistema judicial, la base d'aquest sistema és plena de gent honesta, de gent treballadora, de gent anònima i de gent que té un concepte de justícia importantíssim, que s'esmerça sempre i cada dia perquè la llei i el dret siguin sobretot fonts de solució de conflictes i no pas de creació de problemes. No? Vull deixar clar, per tant, des del nostre grup parlamentari, en primer lloc, un reconeixement a tota aquesta gent i per deixar clar, doncs, que els animem a continuar treballant en aquesta direcció. Però dit això, el contingut de la nostra interpel·lació va en el sentit de posar de manifest l'eixamplament accelerat, al nostre entendre, que es viu en el nostre país per l'embat judicial que vivim entre llei i democràcia o entre legalitat i justícia. No? I aquestes són algunes reflexions al respecte que nosaltres volíem posar sobre la taula. Nosaltres tenim clar que l'Estat espanyol, els actors jurídics de l'Estat, revelen una fortíssima continuïtat del passat, no només del passat franquista, sinó també de l'època anterior, em refereixo al segle XIX, que és el moment en què la cultura jurídica espanyola es va, d'alguna manera, forjar. No? És cert que l'any 78 es va aprovar una Constitució que va instaurar un estat social i democràtic de dret, però aquest estat no es va construir sobre un espai buit, sinó que es va construir sobre un sistema format per elements normatius, institucionals i comportamentals que eren del passat. És a dir, a l'Estat espanyol, a diferència de la República Federal Alemanya, no hi va haver una tàbula rasa amb l'ordenament jurídic, no es van derogar normes majoritàriament, no es van declarar nules les sentències, no es van depurar ni reformar a fons ni la judicatura, ni la fiscalia, ni les altres institucions de l'Estat, i ens ha portat a una situació que sociològicament, com explica el professor de Història del Dret de la Universitat Pompeu Fabra, Alfons Aragoneses, utilitzant la metàfora del pergamí, no? Ens trobem amb que d'alguna manera, igual com passava l'edat mitjana en què els pergamins eren escassos, doncs que es rascava el que s'havia escrit i moltes vegades l'escriptura anterior quedava igualment romania en el text, doncs d'alguna manera això és el que passa amb la cultura jurídica a l'Estat espanyol, no? Que continua sent molt present tot aquest bagatge, aquest background que transmeten jutges i fiscals en una estructura piramidal, gerontocràtica, que es dedica a anar reproduint aquesta cultura, insisteixo, jurídica del segle XIX. Tot això, a més, és possible en un esquema de fiscalia que no és independent, que és una pena que no hi sigui el diputat Carrizosa, perquè avui hauríem de recordar-li que el model de fiscalia del règim del 78 diu la pròpia Constitució que la Fiscalia no és que digui que no és independent, és que directament diu que és dependent jeràrquicament del govern, i en aquest cas el govern avui és un dels governs més corruptes d'Europa, un dels governs amb més condemnats per corrupció, que es diu Partit Popular. El desplaçament del que fins ara havia estat fiscal superior a Múrcia, el senyor Manuel López Bernal, que més ha denunciat públicament pressions i intimidacions per haver-se destacat en la lluita contra la corrupció, precisament en una comunitat governada pel Partit Popular, va arribar a afirmar fa molt poc que es persegueix més els fiscals que lluiten contra la corrupció que no pas els corruptes.
De fet, en aquestes darreres setmanes hi ha hagut també un moviment a la Fiscalia Anticorrupció en què s'ha modificat el que era fiscal en cap i s'hi ha col·locat precisament una persona que no tenia cap experiència en la lluita contra la corrupció, el senyor Moix, i que és amic, és conegut amic d'Esperanza Aguirre. És a dir, sí que existeix una clara depuració a la Fiscalia Espanyola a fi de que siguin tots ells, tots els alts comandaments, doncs persones afins a aquest govern de corruptes del Partit Popular. És més, la premsa de Madrid la setmana passada publicava com Consuelo Madrigal, la que havia estat fiscal general, que va rellevar a Eduardo Torres Dulce, no ha estat revalidada com a fiscal general precisament perquè es negava a fer totes les modificacions a la cúpula de la Fiscalia que li havia demanat el ministre de Justícia. No oblidem que Consuelo Madrigal va arribar a ser fiscal general després que hagués dimitit Eduardo Torres Dulce, que va dimitir arran de les pressions que havia rebut queixant-se de les constants de com s'immiscuïa constantment el Ministeri de Justícia en la Fiscalia General de l'Estat i concretament pel cas de la querella del 9-N, querella que havia portat prèviament un cessament d'un altre fiscal en cap a Catalunya, el senyor Martín Rodríguez Sol. I penso que la querella, l'anomenada segona querella contra Forcadell, escrita directament per la Fiscalia General i no per la Fiscalia de Catalunya, que exclou el diputat i company Joan Josep Nuet només pel resultat dels seus vots anteriors en aquest ple, fa que molts de nosaltres ja no ens estranyem res del que ve de la Fiscalia Espanyola i que estem convençuts que la Fiscalia Espanyola no pot avui predicar-se que és objectiva i molt menys que és imparcial. Però per tancar, diem, en aquest cercle, fan com a mínim falta dos elements més que volem posar sobre la taula. Un es diu Manuel Marchena, és avui president de la Sala Penal del Tribunal Suprem i per tant la darrera instància, el darrer tribunal que resoldrà totes aquestes querelles que es produeixen en aquest context d'embat judicial contra el sistema institucional català. Doncs escoltin, si repassem quin era el currículum del senyor Manuel Marchena, descobrirem que no saben què era abans de ser jutge del Tribunal Suprem el senyor Manuel Marchena. Doncs ni més ni menys que fiscal. Casualment, el senyor Manuel Marchena era abans de ser jutge, precisament era fiscal. I amb qui havia treballat el senyor Manuel Marchena? Doncs en l'època del govern de José María Aznar era la mà dreta d'un fiscal general que va passar a la història precisament per el seu anorreament constant als drets i llibertats i per una visió clarament decimonònica de com és el sistema de drets i llibertats contemporani. M'estic referint al senyor Jesús Cardenal. Manuel Marchena era la mà dreta de Jesús Cardenal, que es va mantenir a la fiscalia fins que va arribar Rodríguez Zapatero i en aquell moment el senyor Marchena va entrar de magistrat del Tribunal Suprem i amb la presidència de Rajoy i el seu control del Consell General del Poder Judicial se'l va nomenar president del Tribunal Suprem. I parlant precisament del Consell General del Poder Judicial, el seu president, Carlos Lesmes, que és qui s'encarrega en definitiva de designar els presidents dels Tribunals Superiors de Justícia i de les Audiències Provincials, qui és aquest president del Consell General del Poder Judicial, Carlos Lesmes, doncs miri, casualment també havia estat fiscal. I totes les dades que estic exposant són públiques, conegudes i absolutament transparents, senyors del PP. I era interessant poder-los explicar que Carlos Lesmes, president del Consell General del Poder Judicial, havia estat ni més ni menys que director general del govern de José María Aznar i que, per tant, havia mantingut un càrrec dins de l'executiu de José María Aznar de 1996 fins al 2004. I aquesta persona que havia format part de l'executiu de José María Aznar i que estava a sou precisament del govern del PP és ni més ni menys avui que el president del Tribunal Suprem i del Consell General del Poder Judicial, encarregat d'instruir els expedients disciplinaris contra jutges. Expedients disciplinaris que no deixem de recordar que la setmana passada denunciaven diverses associacions judicials com un jutge de Barcelona, Manuel Ruiz de Lara, un dels jutges més actius en denunciar clàusules abusives de la banca i que més qüestions ha plantejat davant la justícia europea, ha estat investigat aquest jutge de forma secreta durant més d'un any per part d'aquest Consell General del Poder Judicial presidit per Carlos Lesmes. Per tant, Fiscalia no independent, Manuel Marchena per un costat, Carlos Lesmes per l'altre, tot això són qüestions que no ho diu la CUP, ho diu un informe del Consell d'Europa, un informe del grup Greco, del grup d'Estats contra la Corrupció, que en el seu informe del 2016 destaca l'absoluta falta d'independència de la cúpula judicial i fiscal de l'Estat espanyol. Des d'aquesta perspectiva, al nostre entendre, és absolutament impossible mantenir avui que a Catalunya tenim una fiscalia independent que es pugui sostreure dels mandats i ordres polítics del ministre de Justícia de torn. Ens resulta impossible mantenir que disposem en aquest context d'una suficient cultura jurídica per pensar o per entendre que en aquest engranatge hi ha una concepció democràtica suficient que frenarà
els abusos que des de la perspectiva del Ministeri de Justícia s'utilitzaran quan es donin ordres a totes aquestes persones. I per tant nosaltres arribem a la conclusió que no n'hi ha prou amb haver aprovat una Constitució fa quasi 40 anys per dir, per proclamar que la legalitat en la que vivim és una legalitat democràtica. Més aviat, a la vista de totes les intervencions que han fet tots i cadascun d'aquests poders en els darrers mesos, a nosaltres ens porta a pensar que efectivament vivim en un estat de dret. Però la pregunta que li adrecem al conseller de Justícia del nostre govern és: aquest és un estat de dret democràtic o comencem a acostar-nos cada vegada més a un estat autoritari de dret? Moltes gràcies, senyor Salellas.